Resum complet de Duna. Diari d'un estiu. Primer veurem un resum general de la novel·la, on més endavant veurem el resum específic per cada capítol i els dies que estan a cada capítol. Finalment veurem tots els personatges i llocs principals de la novel·la. En resum general, la Duna coneixem a dos personatges que per mi ja han passat a ser dos imprescindibles, la Duna i en Max. Durant aquest primer estiu comencem a gratar suaument a la seva vida. La Duna passa per primer cop un estiu a casa de l'avi Ignasi, sense la mare, que és de viatge. No sabem ben bé amb qui. Allà, a més de viure amb l'avi, comparteix la vida amb la seva germana gran, la Lia Literata, i la seva germana petita, la Gala Galeta. I serà l'estiu de moltes primeres vegades, l'estiu de la seva primera regla, l'estiu de descobrir per primera vegada la feblesa i el dol de l'avi, la primera vegada que un noi li fa un petó. Aquest noi, el Max, és l'altre pilar. El Max i els seus silencis, el Max i el seu secret. Duna, com a llibre, a més, ens permet un exercici meravellós. Duna, com a protagonista, ens explica la seva història a partir d'un diari que li exigeix escriure al seu mestre, en Manel, i que nosaltres, lectors, anirem passant des del dia 1 fins al 31 d'agost. I allà no només descobrim la seva història, el seu dia a dia, sinó que veiem com per un espiell com ella va gaudint de l'escriptura. Una escriptura que neix del neguit del deure de fer una cosa, que parteix de les no ganes d'escriure i d'explicar què coi li passa. El resum per dies o capítols. Entre l'1 i 7 d'agost, la Duna i les seves germanes arriben a casa de l'avi. Al principi, tot sembla avorrit, però aviat comencen a explorar el poble i a conèixer la colla de nens i nenes locals. La Duna comença a escriure el seu diari com a deures d'estiu. Entre el 8 i 14 d'agost, la Duna fa nous amics i descobreix alguns secrets de l'avi. També coneix un noi interessant al bosc amb qui comença a passar temps. La relació amb les seves germanes es fa més estreta. Entre el 15 i 21 d'agost, la Duna experimenta el seu primer amor i altres emocions intenses, com la seva primera regla. També té el seu primer enfrontament seriós amb la seva mare, que la fa reflexionar sobre la seva relació. Entre el 22 i 28 d'agost, a mesura que l'estiu avança, la Duna descobreix més sobre la fragilitat dels adults i la complexitat de les relacions familiars. Els dies passen entre aventures amb els amics i moments de reflexió personal. Entre el 29 i 31 d'agost, l'estiu arriba a la seva fi i la Duna reflexiona sobre tot el que ha après i com ha crescut durant aquest temps. El diari es converteix en un testimoni del seu creixement personal i de les experiències viscudes. Duna, la protagonista de la novel·la, és un personatge central que ens guia a través de la seva història. Max és l'amic de la Duna, un suport constant en les seves aventures. El pare d'en Max és un personatge secundari que aporta a la dinàmica familiar. Manel és el mestre de la Duna a primària, un influent en la seva formació. Ignasi, l'avi de la Duna, representa la saviesa i l'amor familiar. Teresa, l'àvia de la Duna, que ja no està amb nosaltres, deixa un llegat important. Negre és el gat que acompanya la Duna en les seves aventures. Lia Literata, la germana gran de la Duna, aporta una nova perspectiva a la història. Arlet i Xènia són amigues de la germana gran que sumen a la seva vida social.
Gala Galeta és la germana petita de la Duna, un personatge que aporta innocència. Ferran i Ameli són amics de la germana petita, que complementen el seu cercle. Olga, la mare de la Duna, és un pilar fonamental en la seva vida. Paula i Eva són cosines de la Duna, que aporten diversió i suport. El tiet Julià i la tieta Rita completen la família de la Duna. Ara anem a parlar sobre els llocs més importants de la novel·la. La caseta de la barca és un dels llocs més importants on es desenvolupen esdeveniments clau. La botiga del material d'oficina és on van a comprar gomes d'esborrar, un moment memorable. La casa de l'avi és un lloc ple de records i ensenyaments. El poble és el context on es desenvolupen moltes de les interaccions. La casa de les cosines és un espai d'alegria i diversió. El bosc és un lloc misteriós on es viuen aventures inesperades. El cotxe rovellat és un símbol del pas del temps i les històries passades. La furgoneta és un vehicle que aporta mobilitat a les aventures dels personatges.